i m'aixecats de matinada a l'hora mensa de la font, la teva set. La puta set! Per dir que tot interès en veure quan la gàbia és més lenta, estreta. No pretenguis destriar el que es va per mi, ni tan sols el que lamentes que sigui va per mi. Tens les mans plenes de gos de l'aigua de la font, que necessia. Exacte. Perquè sé que no t'agrado, perquè si no... Escolta, jo deia que no m'agrada, no, de tal bon hotel de 6 estrelles, eh? Amb vistes al mar.